Hola, ara sí! Hola, famílies, benvingudes a un nou capítol. I, bueno, avui parlarem de la mateixa sempre, la química de la felicitat, però concretament l'oxitocina. Aquest capítol us donarà un gust, ja veureu. I, bueno, ara sí, dins capítol! Bueno, Gabriel, com t'està anant aquest massatge? Hola, Marc, m'està anant genial. No saps com ho necessitava. Me n'alegro molt. I, bueno, és molt agradable. A mi també m'entren ganes, ja. I a tu, mama, t'agrada fer massatges? Sí, sí que m'agrada. Sí que m'agrada fer massatges. M'agrada molt. És molt maco el moment en el que connectes amb l'altre cos, amb la seva respiració. A mi també m'agrada i em tranquil·litza. Bueno, doncs si tant t'agrada, després a mi em pots fer un també. Hola, què tal? Com estàs? Com per aquí? Doncs molt bé, aquí anem fent, anem relaxant-nos. Bueno, tu de fer, estàs fent poquet, no? Sí. T'agrada que et facin massatges, Marc? Molt. Però fer també m'encanta. Ah, que bé. Com és això de fer massatges? T'agrada, Jaume? A mi m'agrada. La veritat és que és un cos més petit que el cos de Gabriel, però és xulo. És una sensació molt agradable de connexió. Mm-hmm. Sé que li agrada molt amb ell i a mi m'encanta. És molt... molt potent poder fer això de tant en tant. Us ho recomano moltíssim. Tinc una contractura. Doncs ja veieu. Aquí. És una bona oportunitat per connectar, per estar un temps diferent amb els nostres. Interrompim aquest moment per preguntar-li al Marc què se sent amb aquesta abraçada? No sé. Estàs a gust? Sí. Molt. Has d'estar molta, gairebé no pots ni parlar, no? Bueno, sí, puc parlar, però... Disfrutes, no? I la mare, què sent? La mare està aquí, prop del cel. És una sensació molt agradable fer una abraçada amb algú que t'estimo tant. La sensació d'escalfor, el cos, el pit que es va obrint, una sensació càlida, de carinyo que ens va envoltant. Doncs quina enveja. Continueu amb aquest atac d'oxitocina a tots dos. Bueno, Gabriel, com se sent en aquest moment? Aquesta sensació... Papa, com la sents? Doncs, si les abraçades ja de per si són xules, l'abraçada del Gabriel, que és una persona molt càlida i que, bueno, sempre tots els seus amics diuen que, i amigues, diuen que abraça molt bé. I la veritat, sempre és un plaer. Quan jo tinc un mal moment, més enllà del confinament, sempre em va molt bé. L'abraçada del Gabriel sempre és una cosa molt gustosa i em dono com vitamines. A més dels massatges, les abraçades, com hem pogut veure, un dels factors que més ajuden a tenir l'oxitocina en nivells més alts és el vincle. És mantenir els vincles, poder parlar i xerrar amb les persones que en aquest moment no estan dintre de casa nostra, que estan fora. Aquí podem veure com Marc està fent ara el seu moment de compartir amb un dels seus millors amics. Hola, Ron, com estàs? Bé, i tu? Aquí anem fent. A casa, però anem fent. Sí. Et posen molts deures? Sí. Però alguns dies més que d'altres. Com està una? Bé. A vegades posa nerviosa. Gràcies.
Així són. Doncs no... Sí. Bueno, estem aquí gravant un capítol. Aquí teniu un altre exemple del que us estava dient. Ara estem preparant una connexió amb la família. Tenim la família distribuïda arreu, llavors busquem cada dia tenir un espai de trobada amb els que estan sols, amb els que estan confinats també en família i amb els que més lluny o més a prop, ara volem sentir molt a prop i que estem aquí presents per tots. Hola família, què tal? Com esteu per Abrera? Molt bé, molt bé, molt bé. Tenemos buen ánimo y... Tenemos buen ánimo en Logroño. Qué bien, en Logroño con buen ánimo. Aquí a Breda es molt bé, molt bé. No, no costa tant, no costa tant. S'ha de fer una mica d'esforç, però estem bé, estem bé. Vosaltres teniu molta sort, que teniu jardinet i així podeu prendre l'aire. Sí, això és fantàstic, fantàstic. Sí, sí. És un regal que veus al jardí. Claro. En Logroño, pasillo arriba, pasillo abajo, ¿verdad? Midiendo los metros que tenemos entre una cosa y otra. Bueno, es una manera de hacer jardín, ¿eh? Aquí, en vez de metros, cuento escaleras. Pasos. Hacemos pasos. Desde el garaje hasta aquí tengo 35 escalones. ¿Familias? Hem acabat amb la oxitocina d'avui, hem acabat amb les quatre químiques de la felicitat que us proposàvem en el primer episodi. Els propers dies, com que el confinament segueix i segueix de forma indefinida pel moment, intentarem fer un capítol basat en com fer que aquestes juguin i juguin conjuntament, i facin bé, i també intentarem donar-vos algun tipus d'eines que nosaltres fem servir i ens ajuden, i molt, per a les situacions que estem vivint a casa. Els dies de confinament també suposen que apareguin petits conflictes associats a la convivència. De vegades aquests conflictes són petits o poden arribar a ser grans, si no s'agafen a temps. Us presentarem algunes eines del model ISOC per poder ajudar-vos en tot aquest sentit. També ens anirem adaptant a aquelles circumstàncies que ja ens esteu proposant. Què passa amb aquelles persones que viuen soles? Doncs també intentarem fer un especial apartat en aquest sentit. O a les persones grans que estan confinades. I també intentarem tenir una mica de relació amb vosaltres a través de les xarxes per les quals ens podeu fer arribar els vostres comentaris. No em volia oblidar, hem de fer una fe de rates. Ens vam equivocar en el capítol de la dopamina quan parlàvem de l'himne, us en recordeu? Nosaltres vam servir el tornarem a casa. Vam explicar que els hi vam atribuir erròniament a gossos i l'himne és de l'Axan Busto. Així que reconeixem la nostra ignorància musical, demanem disculpes i ho posem de manera correcta. Tornarem l'Axan Busto. Moltes gràcies. I aquí acaba aquest gran i gustós capítol. Una abraçada i fins la pròxima!